Hola, bon dia, benvinguts a tots i a totes a aquesta nova lliçó de química en la qual estudiarem 4 grups funcionals: els aldehids, les cetones, els àcids carboxílics i els èsters. Tots ells tenen en comú la presència d'un grup carbonil. Comencem amb els aldehids. Fixeu-vos, els aldehids és un grup funcional que la característica que té és la presència d'aquest enllaç entre àtoms, un carboni enllaçat amb un doble enllaç amb un oxigen i un hidrogen, i per aquesta banda el carboni s'uniria a la cadena d'altres àtoms de carboni. Aquest grup funcional es pot resumir d'aquesta manera, CHO, amb l'enllaç corresponent, i per anomenar-lo utilitzarem sempre aquest acabament al. Anem a resoldre una sèrie d'exemples perquè tot quedi més clar. Fixeu-vos, a l'apartat A tenim aquesta molècula que l'he escrit de dues maneres diferents. Fixeu-vos, amb aquest grup aldehid desenvolupat o sense desenvolupar seria la mateixa molècula, la mateixa substància, i per analitzar el seu nom hem de fer el mateix de sempre, comptar els carbonis. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Amb 4 carbonis, but, enllaços senzills, butà, butanal, perquè és un aldehid. Anem al següent exemple. Fixeu-vos que és una miqueta més complicat perquè, a part de tenir el grup aldehid, que el veiem aquí, té la presència d'un doble enllaç. Per tant, en algun lloc del nom apareixerà la E característica dels dobles enllaços. Anem a comptar. 1, 2, 3, 4, 5. Pent, amb 5 carbonis. Recordeu que s'ha d'anomenar pent. Presència del doble enllaç. Hem de numerar la cadena per dir en quina posició està el doble enllaç. I aquí sí que hem d'estar molt atents, perquè els grups funcionals sempre tenen prioritat a l'hora de numerar. De manera que mai començarem a numerar per aquest extrem. Fixeu-vos, si comencéssim a numerar per aquest extrem, l'aldehid estaria a la posició número 5. 1, 2, 3, 4, 5. L'aldehid, que sempre està en un extrem de la molècula, ha d'estar en la posició número 1, que és el número més baix possible. Per tant, haurem de començar a numerar per la dreta. 1, 2, 3, 4 i 5. Per tant, aquest doble enllaç és l'enllaç número 2 de la cadena de carbonis. Aquest seria el número 1, número 2. Per tant, el nom d'aquesta molècula, pent 2, en i l'acabament al. Pent 2 enal. Següent exemple. Propanal. Fixeu-vos, pro, que vol dir 3 carbonis, al, que vol dir presència d'un aldehid. Anem a trobar la fórmula d'aquesta molècula. 3 carbonis, 1, 2 i 3, i l'aldehid. L'aldehid el podríem posar aquí o aquí, és indiferent. Recordeu que les molècules poden girar. Posarem aquí. Per tant, aquesta molècula quedaria CH3, CH2, COH, o també, el que seria el mateix, si ho voleu escriure d'aquesta manera, evidentment també seria correcte. És aquesta manera equivalent a aquesta, que potser ens aporta una miqueta menys d'informació, però que és ben conegut que aquesta combinació d'àtoms escrits en aquest ordre representen la funció aldehid. Un altre exemple. Fixeu-vos que aquí hi ha una ramificació, hi ha un radical a la cadena principal. 2-metilhexanal. Anem a analitzar part per part. Hex significa 6 carbonis. Al significa presència d'un aldehid. I aquest acabament il significa que hi ha un radical que penja de la cadena principal. Fixeu-vos que la cadena principal és una cadena de 6 carbonis, 1, 2, 3, 4, 5, 6, que en un extrem, aquest o aquest, el que vulgueu, posarem aquí, hi ha aquesta funció aldehid. A partir d'aquí, en la posició número 2, hem de posar el metil. Com que l'aldehid és el grup funcional present en aquesta molècula i per tant té prioritat, hem de començar a numerar per aquí. 1 i 2, en posició 2, dibuixarem un metil. Per què el dibuixem així, el metil? Bé, doncs perquè el prefix met, recordeu que vol dir un carboni. Per tant, el que hem de posar és una ramificació que contingui només un àtom de carboni. I a partir d'aquí, com fem sempre, completar les posicions amb hidrògens. CH3, CH2, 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 atenció aquí, CH, 1, 2, 3, 4, perquè té aquest metil, i la funció aldehid, COH, que també podríem resumir d'aquesta manera, CHO. I per últim, fixeu-vos en aquest darrer exemple perquè és una mica diferent. Compareu aquests dos noms. Aquesta molècula s'anomenava propanal, mentre que aquesta s'anomena propandial. Recordeu que pro volia dir 3 carbonis, recordeu que al vol dir que hi ha un aldehid, és a dir, que hi ha aquesta combinació carboni, hidrogen, oxigen amb el doble enllaç carboni-oxigen.
Aquest di el que significa és que aquest grup funcional hi és dues vegades, una en cada extrem de la molècula. Per tant, fixeu-vos, posarem els 3 carbonis, 1, 2 i 3, en cada un dels extrems posarem un aldehid, un aquí i un aquí, i la resta de la molècula, que en aquest cas només és un àtom de carboni, amb el CH2. Fixeu-vos que això ho podríem també resumir d'aquesta manera. I amb aquests exemples espero que us hagi quedat ben clar com es formulen i com s'anomenen tots aquests aldehits. Tot seguit estudiarem el següent grup funcional, que són les cetones. Fixeu-vos que les cetones sempre tenen aquest encadenament carboni-oxigen en doble enllaç, és a dir, el grup carbonil, igual com tenien els aldehits, però en aquest cas hi haurà cadena de carboni, tant a l'esquerra com a la dreta. Per tant, la cetona sempre estarà en una posició enmig de la molècula, mai en un extrem, perquè si està en un extrem no és una cetona, sinó que és un aldehid. La manera d'anomenar-ho, ona. I la manera de resumir aquest grup funcional, que com deia estarà enmig de la molècula i tindrà carbonis a banda i banda, és amb un carboni i un oxigen. Primer exemple, fixeu-vos, propanona. Pro significa 3 carbonis, ona significa presència d'una cetona, dibuixem els 3 carbonis, 1, 2 i 3, i ara hem de dibuixar el grup cetona. Aquesta cetona, fixeu-vos que no pot estar aquí, perquè si estigués aquí seria un aldehid, tampoc pot estar aquí, perquè si estigués aquí estaria en un extrem i seria un aldehid. L'única opció és que estigui enmig de la molècula. Per tant, la posem enmig de la molècula, encadenem, 1, 2, 3, 4 enllaços, i fixeu-vos que aquí, per completar fins a 4, falten 3 hidrògens i 3 hidrògens. Això ho podríem escriure d'aquesta manera, o també d'aquesta altra manera, CH3, CO, CH3. Per cert que la propanona també popularment se l'anomena acetona, que és un dissolvent que segurament tots vosaltres coneixeu, que us sona una mica. Següent exemple, pentan 2-ona. Fixeu-vos, pentan significa que hi ha 5 carbonis, ona significa que hi ha una acetona. I fixeu-vos com aquí tenim un localitzador que ens indica en quina posició de la cadena està aquest grup funcional cetona. Anem a fer la molècula. 5 carbonis. 1, 2, 3, 4 i 5. Presència d'un grup cetona en el carboni número 2. Podeu començar a numerar o per aquí o per aquí. És indiferent. 1 i 2, la posarem aquí. En aquest cas, fixeu-vos, enllaçat amb enllaços senzills, CH3, CH2, CH2, CH2. El mateix hagués estat si haguéssim començat a comptar per l'altra banda, en aquest cas, perdoneu, aquí m'he confós, CH3 perquè és final de molècula. El mateix hagués estat si haguéssim dibuixat la molècula al revés, és a dir, CH3, CH2, CH2, CO, CH3. Aquestes molècules en realitat són la mateixa molècula, fixeu-vos que l'únic que heu de fer és girar-la i d'una en surt l'altra. Anem al darrer exemple. Fixeu-vos que el darrer exemple és una miqueta més complicat perquè ja ho veieu, que en lloc d'haver-hi l'acabament ona que teníem fins ara, l'acabament de la molècula és diona, que això ens indica la presència de 2 cetones. Per ordre, hexan, 6 carbonis. Localitzadors que ens indiquen la posició del grup funcional. Quin grup funcional? Ona, cetona. Quantes cetones? 2. Hi ha 2 cetones en el carboni número 2 i número 3. Anem a fer la molècula. Fixeu-vos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hexan. Enllaços senzills. Tots els enllaços seran senzills. Enllaç senzill, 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 senzill. En el carboni número 2, si comencem a comptar per aquí, 1 i 2, i en el carboni número 3, presència de cetona. La resta de carbonis normals. Per tant, CH3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, CH2, CH2, CH3. O el que seria el mateix, si ho voleu escriure així, doncs també ens quedaria, evidentment, la mateixa molècula. I, sobretot, ara que ja hem explicat aldehits i cetones, és important que distingiu
quan és un aldehid i quan és una cetona. Fixeu-vos, els aldehits sempre estan en els extrems d'una molècula, no importa si és l'extrem esquerre o l'extrem dret, però sempre estan a l'extrem d'una molècula. Aquesta R representa la cadena de carbonis, per tant només té carbonis per una de les bandes. A l'altra banda té un hidrogen i és tancament de molècula. Mentre que en canvi les cetones, com podeu veure, sempre estan envoltades de carboni a banda i banda. Per tant, són un grup funcional que està enmig de la molècula. Fixeu-vos com aquí posem una R i una R que indica que la cadena de carbonis està tant a l'esquerra com a la dreta del grup funcional. Tot seguit estudiarem els àcids carboxílics. Fixeu-vos que aquest grup funcional el que tenen és, en un extrem de la molècula, per tant d'una manera semblant als aldehits, aquest encadenament carboni, doble enllaç oxigen, enllaç enzim, OH. Aquest grup funcional es pot resumir d'aquesta manera, COOH, i a l'hora d'anomenar-lo posarem la paraula àcid. A continuació utilitzarem el nombre d'àtoms de carbònic, per exemple, si n'hi fossin 5, pent, i per últim l'acabament oic, en aquest cas àcid pentanoic, per exemple. Anem a fer exemples. El primer, àcid etanoic. Fixeu-vos, et significa dos carbonis i aquest acabament noic amb la paraula àcid vol dir que en un extrem de la molècula hi haurà aquest grup àcid carboxílic. Per tant, amb dos carbonis, fixeu-vos, un i dos, dels quals un d'ells a l'extrem, en aquest cas els dos són extrems perquè només hi ha dos carbonis, o a la dreta o a l'esquerra, no importa, posem el grup carboxílic. Aquí ens faltarien els tres hidrògens i ja tindríem la molècula d'àcid etanoic, que per cert també s'anomena àcid acètic, que és l'àcid present al vinagre. Fixeu-vos que això ho podríem escriure així, però també, evidentment, ho podríem escriure d'aquesta manera, desenvolupant tot el grup funcional. Següent exemple, àcid 2-etilpentanoic. Fixeu-vos, pent significa 5 carbonis, pentanoic vol dir que és un àcid i a més 2-etil vol dir que hi ha una ramificació, un radical que penja de la cadena principal. Anem a dibuixar els 5 carbonis. 1, 2, 3, 4 i 5. En un extrem de la molècula anem a posar el grup carboxílic, aquí, COOH. I ara, atenció, una vegada hem decidit que el grup àcid carboxílic està aquí, com que els grups funcionals sempre tenen prioritat a l'hora de ser numerats, serà obligatori que comencem a numerar aquesta cadena per aquesta posició. Per tant, aquest serà el carboni número 1 i aquest serà el carboni número 2, 3, 4 i 5. A l'hora de col·locar el 2-etil, l'haurem de col·locar sobre aquest carboni, que és el carboni número 2. Anem a col·locar-lo. Fixeu-vos, del carboni número 2 i penja una ramificació. De quants carbonis és aquesta ramificació? Això ens ho diu aquí. 2-etil. Et significa dos carbonis. Per tant, tenim dos carbonis penjant del carboni número 2. Del carboni número 2, 1 i 2, i pengen dos carbonis. En aquest cas els posaré així, perquè m'hi càpiga bé. Dos carbonis, un grup etil. La resta de posicions normals. CH3, CH2, CH2, CH, COOH, i fixeu-vos com en la posició número 2 tenim el grup funcional, perdó, no el grup funcional, sinó la ramificació etil. Continuem. Àcid butandioic. But vol dir 4 carbonis, però atenció, perquè aquí no diu àcid butanoic, diu àcid butandioic. Aquest di significa que hi ha dos grups àcid carboxílic, dos COOH. Com que l'àcid carboxílic ha d'estar en un extrem de la molècula, no cal numeració, simplement caldrà col·locar-ne un a la dreta de la molècula i l'altre a l'esquerra. Per tant, això ens quedarà d'aquesta manera. En un extrem de la molècula, un grup funcional, 2, 3 i 4. També ho podríem escriure així. Fixeu-vos com a l'hora de comptar carbonis, sobretot tingueu en compte que els dos grups funcionals també compten, és a dir, és 1, 2, 3, 4 per posar aquests 4 carbonis, inclosos els dos grups funcionals, un en cada extrem, els dos grups àcid carboxílic. Per tant, tant aquesta molècula com aquesta, evidentment, representen el mateix, són la mateixa molècula. Per últim, darrer exemple que sembla el més senzill de tots, àcid metanoic. Recordeu que met vol dir només un carboni. Com ho farem per col·locar només amb un carboni un àcid carboxílic? Anem a posar un carboni, anem a posar-li el grup àcid carboxílic i ara, sobretot, adoneu-vos que a aquest carboni li falta un enllaç. 1, 2, 3, 4. El completarem afegint, com sempre, un hidrogen.
fixeu-vos que això seria el mateix que escrit d'aquesta manera, més resumida. I finalitzarem la classe d'avui estudiant el darrer grup funcional que toca per aquesta lliçó, que són els èsters. Fixeu-vos com els èsters són un grup funcional que es caracteritza per tenir aquest grup carbonil, carboni doble enllaç oxigen, unit a un oxigen i amb cadena de carboni, tant a una banda com a l'altra. De fet, els èsters són compostos que provenen de la reacció química entre un àcid i un alcohol, reacció que produeix l'èster corresponent i aigua. En tot cas, quan volem resumir aquest grup funcional, ho fem d'aquesta manera, cadena de carbonis, CO, cadena de carbonis, i la manera d'anomenar-ho serà sempre amb el nom de l'àcid carboxílic del qual prové acabat amb OH, i el nom de l'alcohol del qual prové acabat amb IL. Anem a fer exemples i veureu que això és bastant senzill. El primer, butanoat de metil. El prefix but significa 4 carbonis, el prefix met significa un carboni. Doncs vinga, butanoat. 1, 2, 3, 4. Aquest últim carboni és el que conté el grup funcional èster. Per tant, d'aquesta manera. La resta de carbonis els podem completar, com sempre, mitjançant enllaços senzills i units al grup funcional. Butanoat. 1, 2, 3, 4 carbonis. De metil. Un carboni. Metil. Ja tenim el butanoat de metil. Següent exemple, metanoat de butil. Fixeu-vos, met significa un carboni, but significa 4 carbonis. Anem a fer-ho pas per pas. Metanoat, només un carboni, per tant aquest carboni serà el que tindrà el grup èster. Metanoat. Fixeu-vos que no compleix els 4 enllaços al voltant que ha de tenir 1, 2, 3, n'hi falta un, 4. Metanoat de butil. 1, 2, 3 i 4. Aquí tenim la molècula metanoat de butil. I per últim, etanoat de propil. Fixeu-vos, són 2 carbonis, però són 3 carbonis, per tant, aquesta molècula ens quedaria de la següent manera. Amb 2 carbonis, 1 i 2, etanoat, 1 i 2, amb el grup funcional èster. De propil, 1, 2 i 3 carbonis. Fixeu-vos, no he posat cap exemple de com quedaria resumit, farem aquest. CH3, CO, CH2, CH2 i CH3, la mateixa molècula. I per últim, per acabar, us volia fer aquest petit resum en el qual veieu la diferència entre un àcid carboxílic i un èster. Tots dos tenen en comú aquesta part, carboni, oxigen, oxigen, fixeu-vos, carboni, oxigen, oxigen, carboni, oxigen, oxigen. La diferència és que l'àcid carboxílic sempre el trobareu en un extrem de la molècula, a l'esquerra, a la dreta o fins i tot a tots dos extrems, mentre que l'èster el trobareu en una posició central de la molècula, és a dir, envoltat de cadena de carboni tant a una banda com a l'altra. I amb aquesta explicació sobre els èsters donarem per finalitzada la classe d'avui. Espero que us hagi estat útil, que us hagi agradat i que hagueu entès bé aquests grups funcionals. Fins la propera!